Com esteu? Tenim per davant una setmana força tranquil·la pel que fa al temps. La borrasca finalment s'ha situat molt més al sud del que esperàvem fa alguns dies, de manera que aquest dimarts encara hi haurà algunes precipitacions al sud del País Valencià, però la situació anirà millorant en aquest sector després de les pluges abundants d'aquest dilluns, i esperem també que el vent vagi perdent força. Aquesta tarda de dilluns i últimes hores encara de dilluns el vent serà protagonista, amb cops de vent que poden superar els 50 km/h en molts sectors de la costa. Per tant, mala mar, situació marítima amb onades de metre i mig, 2 metres, però a mesura que avanci el dimarts, a poc aquest vent anirà perdent força i anirà deixant de ser també protagonista. I pel que fa a temperatures, poques novetats aquests pròxims dies. El que esperem és que els matins siguin una mica més freds, que les temperatures baixin a primera hora, però en canvi els migdies mantindran bastant primaverals, en una setmana que esperem amb predomini del sol pràcticament tots els dies. Acabem aquí, com sempre, a un parell de les vostres fotos.